formació té com a objectiu preparar a l'alumnat per a les proves d'accés a cicles formatius de grau superior d'arts plàstiques i disseny, alhora que assegura un coneixement dels processos, els continguts i les metodologies vinculades a l'àmbit del disseny. Va adreçat a totes les persones majors de 19 anys o que els compleixin l'any de la prova i que no tinguin requisits acadèmics. El curs consta de matèries específiques i matèries comunes. Les matèries específiques són dibuix artístic i dibuix tècnic, volum, tècniques d'expressió, cultura audiovisual i fonament de les arts i el disseny. Les matèries comunes són llengua catalana, llengua castellana, llengua anglesa i història contemporània o matemàtiques. La superació del curs s'acredita amb un certificat que incrementa la nota de la prova sempre que sigui major de 4. La qualificació del curs es multiplica per 0,2 i s'afegeix a la qualificació de la prova. La durada del curs és de setembre a maig, de dilluns a divendres en horari de tardes.